també doncs, hi ha... Que bonic, això. Ja ens hi anem apropant, sí. Aquí hi ha la capella... Molt. I la capella. I la masia. Ostres! La masia de Can Anglada. És com de cop, no? Sí. T'apareix aquí, bueno, clar. Fins i tot el que va per la cera doncs, bueno, té una mica de problema. Clar, clar, aquí s'atura. Sí, és un tall que es va fer aquí. La masia ja hi era. Sí. Aquesta masia, doncs, un dels elements curiosos decoratius és aquesta finestra, gòtica del segle XVI. Sí. Fixa't que està decorada als dos angles amb una mica de capitellets que tenen un, dos personatges aguantant una mena d'escut. Ah, oita, sí. Sí, sí, sí que ho veig, sí. N'hi ha una a cada banda. I després hi ha aquests lòbuls de la part central, que són molt característics d'aquestes finestres. En el període del gòtic tardà, fins al segle XVI i XVII, moltes masies, els únics elements arquitectònics destacables, escultòrics en aquest cas, eren aquestes finestres esculpides. Escolta, només es conserva aquesta finestra, veig, eh? Perquè les altres hi ha finestra, no, no, però... No, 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 les altres són obertures o més modernes... Aquella o... no m'explicaràs, no? La, la del costat, que és de fusta... Ni el fanal, tampoc. Tampoc? No. Home, doncs estaria bé, eh? Sí. És un fanal, que tal... Sí, la masia, el led i la... Bueno, d'aquí uns anys sí que hauràs de fer el fanal, que és de led, no? Sí, aquest led i antiquat, que ara avui dia ja anem amb una altra tecnologia. Sí. Podem entrar o no? Entrem, entrem. I es conserva bé, eh, per això? Sí, sí, està molt ben rehabilitada. Molt bé, molt bé. Està molt bé. Sí, això és el que es deia la porta d'entrada al barri. Normalment... Aquesta porta. Tenien una porta d'entrada, hi havia l'era, hi havia tota la part del davant de la masia i la façana principal de la masia. Molt bé. La família Anglada, a partir del segle XVII, és la que dona nom a la masia i al mateix temps la que dona nom al barri. Eh? La masia Anglada, la família Anglada... Si hi havia algú que s'ha... allò... Per què es diu Can Anglada? Per la família Anglada. Per això, per la família Anglada, que va venir a aquesta masia al segle XVII, quan la masia en principi existia... Si haguessin vingut la família Pérez, s'hagués diria... dit Can Pérez. Pérez de Terrassa, Can Pérez de Terrassa. És curiós, eh? Sí. És curiós. Sí, sí, sí. I aquí què hi ha? Aquí, aquí la família Anglada va estar treballant i visquent fins ben entrat al segle XVIII, al segle XIX, fins i tot. Els, els hereus i els descendents de la família, i aquí tenien la seva activitat agrícola, amb tots els camps al voltant de vinyes... I de... Sí, hi ha celler aquí, eh? Clar. Les vinyes necessiten una elaboració, i aquesta elaboració es fa a l'interior, als cellers. A veure, el celler, no? Anem cap al celler. El celler pot ser interessant, no? Molt, molt, molt. Hi podem fer un gotet... I... Ah, això està bé. Això, això m'ha agradat. Ja. Bueno, si anem... Al celler. Aquella direcció, cap al celler. Celler, aquí? Ah, no. No, això no, això és... sí, això és... Anem al celler, anem al celler. El celler és cap allà dintre, sí. Anem cap al celler. Aquí, aquí ho veig molt pelat, això, eh? No, aviam, aquest era l'espai més important de les masies. Les masies no eren ni les habitacions, ni els dormitoris, ni res. O sigui, les masies, la importància era l'activitat agrícola. En aquest espai, precisament, doncs és on s'elaborava l'oli i el vi. Tot junt? Es barrejava? No, era... Separava? Se separava el blat de la palla i l'oli del vi. Can Anglada era un espai ple de vinyes, bàsicament ple de vinyes. Sí. De tant en tant també hi havia doncs, algunes oliveres, algun camp d'oliveres, i aquestes masies produïen una quantitat important d'aquests dos productes. Sí, vivien d'això, de fet. Estan forrats, també. Vivien d'això, sí. Estaven, hi havia gra. Tocaven diners, no? Sí, sí, el gra donava diner. I com funcionava això? Aquestes, aquesta mena de dipòsits són els cups. Sí. La mola per... fer el procés de... Ah, això perquè dius tu que és una mola, però... No, no, però mola bastant aquesta mola, pedra. Mola, eh? Mola, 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 sí, mola, sí. Mola. Amb aquesta mola trituraven el que és les olives, i de les olives feien... Prensaven. Prensaven, feien el vi per una banda i feien l'oli per l'altra. Ah, caram. Aquests dipòsits eren especialitzats de cada una d'aquestes coses. Perquè el procés final de tota aquesta primera elaboració anava cap a aquesta tina que veiem aquí. Això de quin any estem parlant? Estem parlant a partir de l'any 1500, 1600, fins al segle XIX. Si sembla fet ahir, això. No, sembla no, no, fet ahir. Doncs, al segle XIX això estava en ple funcionament. Eh? I aquí era on acabava el dipòsit amb el vi i a través d'aquell sobreixidor d'allà es recollia i s'envasava el vi per vendre'l o per... El forat aquell, vols dir? Aquell forat allà, sí. Aquell forat allà sortia amb una aixeta que hi havia fora a l'altra banda de la paret. Un procés que, mica en mica, es va anar perdent. Es van anar tallant les vinyes, es van anar tallant tot el tema agrícola i, en mica, es van urbanitzar en aquest barri. De fet, l'origen d'aquest barri ve a través de la venda de dues masies que hi havia, que era la masia de Can Anglada i la de Can Gorgs. La Can Anglada és la que dona nom al barri. I aquesta urbanització que coneixem de Can Anglada va sortir d'aquí, de l'entorn d'aquesta masia. Sí, va envoltar, diguéssim, la masia. Sí, va envoltar la masia. La masia estava entre dos torrents, el que avui dia és l'Avinguda de Barcelona i el que avui dia és la Riera de les Arenes. Sí. Estava amb un turó
i d'aquest turó es van anar venent els terrenys i aquests terrenys es van urbanitzar. Llavors, aquesta masia és aquesta planta, que és el primer pis? Sí, que és la més important, que és on es fa la producció agrícola. A baix què hi ha? A baix, hi ha un semisoterrani en el qual es recollien el pi. Sí. Després hi ha la primera planta, on hi havia els dormitoris, i unes golfes a la part. Hi ha golfes també? Sí, però no hi són. Les golfes no hi són? Sí, hi són. Ah, les golfes que vull dir que... Hi són, les golfes. Bé, doncs, després de totes aquestes escales, d'haver superat tot el primer pis, hem pujat a les golfes. Les golfes... Escolta, com si el programa fos teu, eh? Jo, si vols, marxo, eh? No. O sigui, aquí mirant a plano i tal. Això va així. Sí, has agafat la cosa. Bueno, les golfes. Sí, les golfes. Les golfes eren els espais de les masies en què hi havia els assecadors de gra. Sí. Hi havia, en algun cas, també, algunes gàbies amb animals i tenien una mica... el lloc per alimentar-se la pròpia casa, la pròpia masia. Tot això aquí dalt, eh? D'això, sí, d'aquí ve aquestes finestres. Ah! Sí, aquestes finestres servien, ara estan tancades, perquè aquestes finestres estaven obertes, i això estava sempre airejat. Sí, són fàcils d'obrir, eh? O tens un braç llarg o... Sí, o, bueno, passeges per sobre aquestes vigues. Sí, que tampoc no fa massa bé, gràcia. Bé, la curiositat d'aquesta casa i d'aquestes golfes és que, a partir més o menys de les riuades, de l'any 62 del segle passat, hi va haver una comunitat religiosa de monges, les Germanetes de l'Assumpció, que van estar fent una labor social importantíssima durant totes les riuades i durant molts anys aquí al barri. D'aquesta comunitat religiosa en queda doncs, un petit testimoni, que és aquella frase amb aquella creu que hi ha allà al racó, i aquí dalt també vam deixar un altre testimoni d'un element constructiu molt important. Les masies no es feien normalment totes de pedra. Hi havia una part que es feia de pedra i hi havia una altra part, com aquí, que es feia de tàpia. Uns murs de tàpia amb encofrats de fusta, anaven tirant terra a dintre, anaven tirant elements que sustentessin aquest fang. En perfecte estat, I queda en perfecte estat. Aquí es va tenir la voluntat de deixar-ho vist perquè es pugui veure aquest sistema constructiu molt habitual amb les masies. Aquesta masia és aproximadament aquesta construcció que estem a partir del segle XVI, per això es va continuar utilitzant el segle XVII, el segle XVIII i fins i tot el segle XIX, encara en aquestes construccions rurals s'utilitzava el sistema de la tàpia. Jo què vols que afegeixi, si ja ho has dit tot? Ara, què vols que digui més? És que jo tot això ja m'ho sabia. Jo és que anava a fer tot aquest speech. I tu, clar, et poses aquí xerrar, queda el teu programa. Ara no, tinc una pregunta. Allò d'allà al fons, què és allò? Me amo y se entregó por mí. Què és aquest missatge? És una cosa que em vols dir a mi? O... És un missatge per mi? Alegòric. Ah. L'amor espiritual. Alerta. Que aquesta comunitat religiosa... Si això estava, Va establir, sí, això ho devia fer alguna de les monges. Va establir amb la divinitat. Sí. El Jesucrist, i es va entregar, i que l'ha continuat estimant. I aquesta mena de creu, diguéssim... La creu és realment rústica, és un fragment de fusta clavada i és una creu rústica. Que d'alguna manera... S'ha bufat una mica del mig, però... Sí, però bueno, és un element emblemàtic per la utilització durant aquests anys i l'estat aquí d'aquesta comunitat de Germanetes de l'Assumpció. Doncs si et sembla que acabem amb aquest plano magnífic, eh? Que la gent reflexioni amb aquesta... Sí, és que fa reflexionar. Jo la primera vegada que vaig veure, realment, vaig pensar que la vida potser té alguna cosa més. Ja em pronuncieu així, amb aquella cosa, saps? Amb aquella... Me amo y se entregó por mí. Ara m'ha entrat més, eh? I aquest silenci acaba de rematar el tema. Ens fem silenci. Sortim espirituals. Curiosos i espirituals. Sí, noi, sí. Ho pots ben dir. Domènec, m'has dit d'anar a Can Anglada i veure una capella. L'origen real de tota la història a l'entorn d'aquesta capella i sobretot d'aquest subsol que tenim aquí. Perquè l'ha muntat abans d'ahir, perquè jo... O sigui, mira que he vingut vegades a Can Anglada, però una capella, bueno, aquí de sobte, pam! Aquesta capella hi és aquí des del segle XI. Però el més bo és que amb anterioritat al segle XI, a l'entorn d'aquesta capella i aquests edificis que hi ha aquí al costat, es va trobar la necròpolis romana de Can Anglada, a la qual hi ha el sarcòfag de plom que es conserva al castell de Vallparadís. Aquí és l'origen... Es va trobar i es va treure. Sí, es va trobar, es va excavar i es va treure. I aquí hi ha l'origen, de fet, d'ocupació de tot aquest terreny, que després serà la masia, que després serà el barri, que actualment doncs, és el barri de Can Anglada de Terrassa actual. I les pedres són originals? Sí. Les pedres són originals i aquestes ceràmiques que hi ha encastades així són de l'època romana. Van aprofitar els materials antics i van construir aquesta capella. Aprofitaven molt les coses. Però anaves a dir que aquesta no és l'entrada principal. No, aquesta no és l'entrada principal. L'entrada principal està
aquí al Girar. Aquí al costat. Sí, està aquí al costat. M'ensenya l'entrada aquesta, perquè l'entrada aquesta és res, és una porta, és simplement una simple porta, eh? Sí, sí, aquesta és la porta original d'entrada a la capella. T'imagines que m'obren? El nombre de la rosa! Si t'obren, l'hem liat. Hi ha una petita nau i un transsepte rectangular. Aquesta és la singularitat. Normalment les esglésies romàniques tenen un transsepte semicircular i el qual hi ha l'absis semicircular a l'exterior. Aquí és rectangular. Això podria ser perquè hi hagués una petita capella anterior preromànica que aprofitessin aquestes restes i afegissin el segle XI a la capella, o que realment ja la van construir d'aquesta manera. Això és una incògnita que... És la primera opció, eh? Sí, això és una incògnita que encara no s'ha resolt. Té campana? Sí. Hi ha un campanar que es diu d'única espadanya. És un únic forat. Com ho has dit, això? Espadanya única. Espadanya única. Sí. Hi ha espadanya doble, espadanya única o espadanya simple. I és el campanar que hi ha, i la campana també encara hi és. Espadanya, eh? Espadanya, sí. No, és una paraula que m'ha après avui. Espadanya, espadanya. I es pot tirar, o sigui, es pot fer sonar, diguéssim. Des de dins. Ah, per això no ens però han deixat entrar. Però no ens han deixat perquè haguéssim fet una mica... Sí. I és que hi havia molt poca gent aquí, eh? Molt poca gent, molt poca gent. Hi havia pocs fillals. Bueno, hi havia dues masies. Ah, clar. I hi havia, doncs... Bueno, ah, clar, és veritat. Estem parlant del segle XI. Sí, van fer aquesta capella per dues masies, eh? O sigui, imagina't tu. Per dues masies, sí. Aquesta capella, durant una època, a partir del segle XII, va passar a dependre del monestir de Sant Llorenç del Munt. Home, una mica... S'assembla, amb aquella capella que hi ha, aquella ermita? Una mica no? Sí, té una mica l'aire. El romànic és un estil que a l'entorn de l'any 1000 es va fer pràcticament totes les capelles de tota Europa de la mateixa manera i amb la mateixa treball. Sí, l'estucat pintat, no? Perquè això és pintat. Això venia després d'estucat, després venia pintat i tota la història aquesta. Clar, clar. Sí. Però mira que et vaig dir, busca llocs que puguem entrar. No, au. Ara al nen li feia gràcia la capella, ara no podem entrar. Ara hem d'anar comentant aquí, anar donant voltes a la porta, que hi hagués l'entrada. L'únic problema és que aquesta història de qui té la clau és una història que ha portat al món moltes vegades a la perdició, eh? Escolta, i si ens esperem a veure si... Qui té la clau? Qui té la clau? Esperem que arribi el que té la clau. Ens esperem. Jo... Hi ha molta gent que fa molts anys que espera que arribi el que té la clau. Jo no tinc pressa, eh? Tinc paciència i no tinc pressa. Vull dir, jo m'espero. Esperem eternament la clau. Vinga. Vinga, noi. Aquí ens quedem, no? Sí, mira. Vale, va, ens estirem i tot, al final. Au. Potser, sí. Home, pues amb qui ve, no? Home, ja que hem d'estar... Sí, ja amb qui ve, el que té la clau normalment és el que es fa esperar. Home, t'he de dir que la capella m'ha agradat. De fora m'ha agradat. Sí, de dins, no. Potser m'enduria un engany. De dins... Perd i fosqueja. A veure si hi ha la clau. Sí. Sí, no sé si m'ho farà de mi tant.